Fa un moment hem vist desfilar per esta plaça de la Mare de Déu Lola Johnson, la directora d'esta casa, i ja la tinc així al meu costat. Bona nit. Bona nit, companys. Enhorabona, salutacions a tots. De veres que esteu fent un treball, com sempre, meravellós. La veritat és que estem encantats. És un luxe estar en esta plaça. Com segur que ha sigut un luxe passejar per ací i donar el teu ram de flors a la Mare de Déu. És un luxe. Jo crec que cada any és el millor regal que te dona la vida. Un any més estàs així en la meva família. Cada any algú més, un nebot, un fill... Això és una alegria. És una alegria. De veres que sí, és una alegria. Això és un regal. Dona molt de gust. Tu portes ja molts anys fent esta ofrena. Jo porto moltíssims anys ja, farà 20 que vaig ser fallera major, i ja era fallera molts anys, porto molts anys. I tots els anys que puga. Jo ja dic que mentre puga, l'ofrena, encara que sols siga l'ofrena, mentre puga, sí, vamos, tinc encara ofrena per anys. I sempre, any rere any, te continues emocionant, continues ese cuquet en la panxa? Sí, jo crec que cada vegada més, perquè conforme te fas major, jo recordo quan érem molt jovenets, l'ofrena era un acte espectacular, i quan entraves així, bueno, era molt sobrecogedor, però ara, conforme passa els anys, ja vinc que les meues filles, els meus nebots, passen els anys i tens tantes coses per les que donar gràcies que cada any és més emocionant. Jo crec que un poc és el que sentim tots, no? Que va passant la vida i tu vas passant cada any per esta plaça més vida i tens més coses per les que donar les gràcies. Sí que és de veres. Com molta gent que a través nostres, a través de Canal 9, sent aquesta emoció de poder compartir aquest moment vostre de totes les falleres que desfileu per esta plaça i doneu el vostre ram. Jo sempre dic que Canal 9 ho fa perquè és la seva obligació, però ho fa en devoció. Tots els professionals que cada any participen en el desplegament que suposa tècnic i humà l'ofrena de flors és devoció. No, ja ha traslladat això de la nostra obligació, és la nostra devoció. Però també quan estem en Alacant, jo crec que esta comunitat és una comunitat molt festera, entre tots els festers realment hi ha molta germanor. Jo crec que la nostra devoció se trasllada a la societat. Aquest és el paper de la televisió valenciana i així estem any rere any i així estarem, que tenim Canal 9 per anys. Sí, ojalà que sí. Nosaltres estarem així al peu del canó tots els anys que faça falta i encantats. Encantats, sí senyor, encantats, sí senyor. Moltes gràcies, Lola. Gràcies a vosaltres. A disfrutar de les falles. Sí senyor, moltes gràcies.